Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. La situació al Futbol Club Martorell, al igual que la resta d'entitats esportives, és, a hores d'ara, complicada. Pues ara, en aquest moment, estem parats al 100%. No hi ha entrenaments, no hi ha partits, no hi ha res. Amb el tema de partits ja portem 15 dies i amb el tema d'entrenaments també pràcticament 15 dies. Des que l'Ajuntament va tancar les instal·lacions esportives, que aquest divendres, si no recordo malament, faran els 15 dies. Una situació encara sense data de finalització. No, absolutament no sabem absolutament res. Instal·lacions no en tenim coneixement. En aquest moment no en tenim ni coneixement de quan s'obrirà, ni si s'obrirà, ni com. No ho sabem. Tot i així, des del club confirmen que s'han realitzat totes les mesures de seguretat exigides. El control de la temperatura, el gel hidroalcohòlic, fèiem entrenaments més separats de lo normal, entraven grups de nens per un cantó, sortien per l'altre, els pares no podien accedir a les instal·lacions, jo tenia encarregut del carrer. Bueno, en principi era feina, però ens anàvem sortint. Respecte al futur, el vicepresident ha mostrat la seva preocupació. No te puc fer una altra... Aquesta pregunta no te la puc respondre amb certesa. No? El futur és esperar a veure què és el que passa, a veure com s'acaba tot això, quan podem començar a entrenar, quan es pot començar a competir, però a hores d'ara la cosa està molt, molt a l'aire i la veritat és que no... no. Futur, nosaltres, bueno, bé, nosaltres som un club que més o menys el tenim més o menys ben gestionat, tot ho tenim més o menys controlat, però evidentment no podem fer res més. I han realitzat una reunió amb els presidents de la Màxima Catalana. I en la que es va acordar demanar a la federació que, en vista de que tot això no arranca, no sabem quan, doncs vam fer una carta demanant la suspensió de la competició, almenys fins al gener. La resposta ha sigut que ells faran el que els digui la Generalitat i bueno, no s'han rentat les mans, però quasi. No? En aquest moment encara no hi ha data de reincorporació.